Què passa, Tornem-hi aquí un altre dia nou, aquí, ja veus, el mar, com mola, Avui vaig a sortir a pescar, com no, abans dir-vos, si heu entrat a aquest canal pel vídeo, o sigui, pel títol, aneu molt equivocats, aquí anem a pescar avui. I amb qui? Ojo, amb los Tets, l'Otet Albert i l'Otet Emili. Ara us el presento, però mireu quin port. Aquest no és el típic, Aquest no mola tant, però bueno. Tu, Tet, estem fora, fum-li gas aquí a fondo. Gas. Aguanta, com pillo això? Ara sí. Uah, xaval, com s'empapina això? Com s'empapina això, tu? Les defenses. La defense, Fruki. Tu, les defenses de prendre pel sac. Tu, com corre això, tu? Aquests tenen pressa, tio, per omplir la galleda, tio. Aquests són pros, aquests saben, ja veureu. O no? Mireu. Qui matina, dorm poc. La cara de Tom Cruise, tio. Mike Aiken, que caiguis. On te vas? Amb el breakdance, matiner. Cuidado que ja mandangueta. Aquests malalts m'han dit que hem arribat al puesto. Quin puesto? No ho sé, aquí al mar. Tot és pla, sí, aquí sabran. Qui són aquests tarats? Qui ets tu? Jo no ho sé qui sóc, tio. Estic malalt. Malalt, com te dius? Miliu, no ho sents? Sí, saps pescar o no? Ho intento. Està bé. Ho intento. Avui què farem? No ho sé què farem. Depèn de la d'arriba abajo com vagi, tio. Que guapo, tio. La idea és pescar calamars. Això és molt, no? Sí, igual acabem a Menorca menjant uns lloritos, Aguata, tio. Però bueno. Quin pal, Molta deriva, tio. Pescant a Calella de Palafrugell. Vaya bolota. Estic poc inspirat avui, tio. I ara l'altre malalt. Aquest, ojo, amb Mike Aiken. Mike Aiken. Què dius, Mike Ike. Què dius, Com te dius? Me llamo Ali y vengo de Lima. Tu saps pescar o no? No, que va, tio, cada dia menys. Està guapíssim, tio. Està guapo, però... He de tenir molta paciència, tio. Jo què sé, saps? Molta paciència, tio. La I a mi no me'n queda! A ver, cárgate. Cargui. Una sombrilla. Jo passo d'aquests, tio. Vaig a muntar-me la canya amb les meves mogudes de no pro i a més, i no pescarem una puta merda, perquè això es tracta, això. Pescar es tracta de no pescar. Qui pesca, si se'n va a pescar i pesca, tolai. No sé si ha sigut el donar veritat. Has falcat Posidònia? Però és que no fa res la puntera? Pop. O un xipi? Tu, quin mal, no? Ja has tret un calamar, tio. Un calamar? És de calamar. Que és calamar? Hem buscat la bola de peix pàstoc. Quin Ja surt. pal, tio. Per allà, no? Ha sigut ficar el plom de 150 grams i surten, ja ho veuràs tu ara. Com abuses, no? 2 canyes? Tope de totxo. Tu. Ens hem anat en la profunditat que flotes. Molt lluny, Massa intens. Aguata. Ara fem una com li dius? Remuntada, no? D'aquestes? Sí, no sé. Tornar cap enrere. Cap enrere, anirem cap a costa. A la costa. Amb els tataquis, boig. Està fent la remontation. Atenció, que això és molt important, escolteu. Albert, què vas a fer? Vaya menjar. Què? Menjar. El què? Entrepà. Aguata, tio. Ula, on te vas amb això? Pa. 70 cèntims. Boig. Aguata. Ja he pescat, mireu que he pescat. Un tros de calamar, una pota de calamar.
tio, quina merda. Tu què portes, Algo. Algo? Va la bobina, boig. Guata, tio. A veure. Pesa com un contenidor. Tu, vosaltres sou molt poc apassionats per la pesca, No. Sí, l'actitud és... Tu, que porto, tu, molt heavy, tu, també tatxo, tio, no puc, tio. Ja ve. A veure. Tu ve pel moco, boig. Guata, tio, que això és tope de totxo, tio. Cuidado que fas quirting, Epa! Quin pal, tio. Doble moco, Ah, S'ha falcat. el còpode. Epa! De la mar! Guata, tio. Ara cap avall, un altre moco. Que guapo, tio. Tu has de fer la càmera, Ha tio. sigut a la caiguda, Que guapo, tio, quan pilla això? Per una situació com la d'ara, és com... Moment del recuento. ¿Qué os contáis? Pues que hi ha cafè. Ja peix. Un cafè del carnet jove. Tu, quin timo, Guata. Ec, Què dius? jo què ec. Jo tampoc sé. Aquí seguim, jo què sé, saps? Quin pal, tio, s'ha pescat poquet, però està bé, bueno, hem pescat algo. Ara hem fet una cosa, hem fet cafè, cigarro i bromeig. Llavors ara picaran, ja sabeu com va això, Albert, Què? explica'm què portes muntat. Porto muntat plom amb un glow de 130 grams i un tatakis, dos tatakis, tres tatakis. Tres taquitakis. Guata! A veure si no els enganxo i no els perdo. Per què? Per què? He enganxat algo per allà, se m'ha quedat tot al fons, Uah, xaval. per tenir la línia tota una merda. El que hi ha. Hi ha aigua allà? Jo no tinc a la bossa. Tambutja. Jo tinc per aquí o què? Què? Estàs gravant? Clar, tio. Mira, explicaré una cosa, tio, que em sembla que no va quedar clar. Estem aquí pescant, que no hem pescat res, perquè això es tracta d'això. Llavors, el tema de la moguda és... No va quedar clar, com es medeix el peix al mar? Mira, tu agafes. Veieu la mà, veieu el peluco i veieu la navalla, ¿vale? Anem a mesurar la navalla com si fos un peix. Tu et agafes, fiques la navalla en el peluco. On t'acaba? Aquí, no? Doncs tu agafes d'aquí fins al final de la mà, és la mida del peluco, que realment seria el peix. O sigui, que són en pams, 1, 2 pams i pico, perquè més val sumar que quedar-te curt. Vale? Així és com es medeix el peix al mar. La penya és recreatiu. Llavors jo agafaré, com aquests no pesquen una merda, jo tampoc, els estic robant trossos de calamar. Les potes del calamar aquestes, mira, està enganxada, tio. Quina moguda. Tu. Ara, mira. Veus la pota que s'enganxa? Doncs jo agafo i li cardo per aquí. Em tallaré el dit, Mira, talla que flipes aquesta navalla, Llavors, recollint la navalla. Aquesta navalla me la va regalar vosaltres, us recordeu o no? L'Emili i l'Albert. Me la va regalar ells, tio. Gràcies, Ted, sou los millors. Menos mal que vinisteis. Mira, i agafo. Agafo lo amo. I faig fasca. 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 I això ho guardem per després. Vale? I això és per llepar. No sigueu així, tio. Comporteu-vos com persones adultes que hauria de ser. Llavors, les mans al pantaló, al pijama. Perquè jo he sortit en pijama. Agafes i li cardes. Vaig això. I li cardes així. Va.
i res, i ja està. Aquest és el tema que us ha semblat. No hem pescat una merda i el sol està molt bé i així que això en breu plegarem. Tu, que has pescat, tu? Que has pescat? Aguanta, tio. Vaya pedazo de sípia, ¿no? No, sèpia. Pedazo. Que la deixo anar. Això és molt petit, tio. Pam, no? Olo. Què fas, Mira. Va bé el freno, tio. De cop i volta no em va, de cop i volta em deixa. Tira. Ara explica. Pues aquí estem, tio. Hem vingut al lloc on es pesca abans de marxar. Abans de marxar a casa. Què portes? Pues porto un paracetamol, 2 cafès i 4 hores amb l'Albert. Que dur. Sí. Tu no saps recollir més ràpid o què, tio? Si no, és que si recull ràpid se'n va. És una merda, el que portes, tio. Un paquet de Rubicén. Tu. Tu, anirem cap a casa ja, no? Jo tinc gana. No veo nada. I avui haig de tornar al poble, saps què vull dir o no? Allà al poble menges pesca, diem que no pesques, però... Quedem un parell d'hores més. Què? Un parell d'hores més ens quedem. Ja està guapa, Pues un plano que flipes. Tu. Em tiraré l'aigua. Pero sí que neva. Olo. Tu, m'ha deixat xop, tio. Aguanta, tio. Mira, posa la mà a prop de càmera i allunya't tu. Uah, xaval, mira quin sepiot, tio, de 3 caps. Quin timo. A l'aigua. Adeu. Olo. Què fa? Bueno, família, fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat, feu-li like, deixeu comentaris, digueu qualsevol merda i això. Subscribe i de més. Hem pescat? Quasi res. Bueno, podem fer... Hem pescat molt. Uah, però flotes de gran. Sopetotxos, Res, veiem el següent vídeo ja en el poble, fent no sé què, ja veurem. Que vagi molt bé. Gràcies, adeu. Acomiada't, no, de la penya? Que vagi bé, penya. Bona pesca, penya. Me cago en Déu.